Consol, digue'ns ja la recepta perquè això es veu espectacular. Sí, bé, això, la xocolata sempre, de veritat, ens agrada a tothom, no? Mira, són uns pastissets super senzills, són crudivegans i tenen una base de fruita deshidratada de figa i porten també cacao i porten garrofa i després decorat, doncs, bueno, ja ho veureu a la recepta, no? Però decorat amb fruits del bosc, sí. Uau, m'encanta. Super senzill, no?, de fer, molt fàcil, molt ràpid. I el teu què porta? Jo aquesta vegada he fet un pastís de xocolata i que també és vegà i sense gluten també, perquè el pugui prendre tothom sense que hi hagin els problemes de les intoleràncies. I també he pensat perquè ocasionalment es pugui prendre després d'un àpat, no? Com que no té res de fruita, doncs seria una bona combinació després d'un plat de cereal o, per exemple, després del plat de pasta que vaig fer com a recepta. I ara penso, i també el teu es podria fer després del plat de pasta roux que vas fer, no? Exacte, sí, és un postre que com està basat en fruita i en fruita molt dolça, s'ha de vigilar quan el prenem. Si fem un menjar molt dens, molt copiós, doncs convindria no fer un postre tan dolç, no? Exacte. Un àpat que sigui una amanida variada, senzilla i tal, o bé a mig matí o a mitja tarda com a berenar seria també una bona opció. Molt energètic, no? Molt energètic i molt nutritiu, amb molt de calci, potassi, magnesi, manganès, té molts minerals. Que bé. Doncs esperem que us agradi moltíssim, que ho gaudiu i ens veiem a la pròxima. Molt bé, doncs fins una altra. Adéu! Ciao, ciao!